era el tema de docents. Ho volíem fer, però vam entendre que s'estava treballant molt bé, se podia malinterpretar i vam pensar que el CPC, ja que ara tenim un CPC a Pobla, és que ha de treballar aquest àmbit, nosaltres com es toca donar suport absolut i poca cosa més. Xerrant entre tots, assembleàriament, com prenem nosaltres les decisions normalment, vam pensar el tema aquest de la reforma de l'administració local. Vam valorar com a molt greu, haguéssim pogut triar altres temes com el de l'avortament, que ens duen a règims autoritaris, conservadors, no sé quin nom guardi, però desfasadíssims, o haguéssim pogut triar altres normatives com la llei de seguretat ciutadana, però que també és molt greu i és un atac frontal en els drets socials adquirits durant tots aquests anys per les lluites dels moviments obrers i del poble contra els poders. Però el que vam decidir al final va ser fer una xerrada sobre la reforma de l'administració local. Quan ens arriba aquesta proposta, s'ha de dir que, com totes les legislacions, primer hi ha avantprojectes. Normalment en els avantprojectes se solen dir animalades considerables. Entre aquestes animalades va arribar a dir que els ajuntaments en dèficit podien desaparèixer. Nosaltres això ens va escandalitzar, com que som d'un poble petit, ens vam quedar com a fred i vam dir, això què és? Anem a mirar-ho bé, lletra petita. Però l'important és com ha quedat la llei una vegada fetes les esmenes i aquesta llei, bàsicament, Pinyol Vermell l'interpreta com a un aprimament de les competències del municipi. Per això el títol de dir pot desaparèixer l'Ajuntament de la Pobla, entenem que immediatament a curt termini no desapareixerà, a no ser que qualque sonat decideixi funcionar-lo, però sí que en el moment que perd competències s'entén que està desapareguent progressivament. D'aquí el títol, polèmic per atreure l'accident, com no, i la temàtica. Ells, els convidats d'avui, són dos companys de moviments socials propers i similars a Pinyol, en els que sempre hem treballat molt a gust. Un és en Joan, que ve en representació de la veïna, i l'altre és en Lluc Gallà, que ve en representació de Xitxerós en l'Empenta. En Lluc de Manacor, en Joan de Soia, i després hem convidat una altra realitat, que és la CUT de Berga, que és un municipi semblant en característiques de la Pobla per el que fan els termes d'aquesta llei, que se regeix, a part dels temes capitalistes i de sostenibilitat pressupostària, se regeix per tema de nombre d'habitants en el municipi. És a dir, se reparteix el que li pertoca molt en número d'habitants, deixant de banda altres criteris com pugui ser socials o criteris que el mateix poble autònomament hagi pogut decidir. A banda d'això també hem pensat que és molt greu per nosaltres i la nostra manera d'entendre la política com a Pinyol Vermell. El plantejament municipalista vendria a dir que la política ha d'estar el més propera a la ciutadania possible. Amb aquesta legislació, Pinyol entén que s'està allunyant la política de les persones, ja que si els ajuntaments han estat sempre l'espai on, dins d'aquest sistema monàrquic suposadament democràtic, on més fàcil ha estat la participació ciutadana, per un terme quantitatiu, perquè és més fàcil. Amb aquesta legislació el que se fa és entregar les competències i la legislació a les administracions, en aquest cas el Consell Insular, o a privatitzar-ho o a l'Estat. Però donant-se aquesta situació el que se provocava és que la política cada vegada s'allunyi més del poble, que cada vegada les decisions estiguin més lluny i també entenem que això és una tendència que tendeix a homogeneïtzar la població i no donar resposta a la pluralitat i la diversitat i va en contra dels pobles petits com en el nostre cas. Explicat això, que són les motivacions que m'ho han duit un poc així dir ràpidament a fer la xerrada, ja donarem pas als convidats que són els que realment
ens aportaran aquí substància. El debat consta de 4 parts. La proposta vendria a ser la següent. Vull llegir els 4 punts. El primer diu què pensa la teva entitat de la reforma de la llei de l'administració local. El segon diu com pot afectar el dia a dia dels ciutadans aquesta reforma, de cada un dels casos. Punt 3, com podem combatre aquesta reforma, com ens organitzem, moviment social, municipalisme, etc. I quart punt, com seria un model territorial just, equitatiu, solidari i social. Això és una guia, cada ponent tenim que s'ha de sentir còmode i dur a qui la seva entitat trobi que ho ha de dur. Llavors, a cada punt donem paraula de 5-8 minuts a cada un dels convidats i després obrirem torn de preguntes pel públic. 5-10 minuts i pegarem un altre pic en el segon punt. I intentant així facilitar el debat, això és un debat, no és una xerrada, ara hem mullat un bon rotllo aquí damunt, però si és que sigui un debat i vaja, esperant que ho trobeu interessant. Per tant, Lluc, si vols començar i no m'he deixat res important, la deixaràs. Bé, primer de tot, bon vespre i moltes gràcies per convidar-nos a Pinyol Vermell, a Xitxaró en Venta, a mi personalment, per participar d'aquesta taula rodona. Primer dir que el tema que s'ha triat és bastant dificultós, és una llei que té molt tècnica, que és difícil d'interpretació i per tant assumim que allà que podem treure nosaltres com a xitxeros, amb empenta, en la feina que ja he pogut fer dies anteriors, no entrarà amb els intríngulis d'aquesta llei amb el que ens agradaria analitzar-la i sobretot les seves conseqüències en la evolució i per tant assumim que no podrem assumir aquesta realitat però que farem allò que podrem i per això i evidentment que el públic participi el màxim possible perquè serà interessant que puguem estar un debat al voltant del municipalisme i també al voltant de què fa l'Estat per combatre el municipalisme. Passant directament ja a la primera pregunta, que pensam de la Xitxaró en Venta i jo particularment també d'aquesta llei, que podem dir ara, per exemple, per començar, que se va aprovar fa una setmana o 2 setmanes, se va aprovar aquesta llei amb el suport del Partit Popular, el PNB i el Navar i UPN, i que està dicta ja en el Constitucional pel Partit Socialista, que evidentment ja tots hem de pensar en el del Partit Socialista, però deixa veure també que no és una llei que ja estigui acceptada ni tan sols per l'establishment espanyol monàrquic i constitucionalista. Per començar, diem que Manacor seria entre els 4 municipis que estem aquí damunt la taula, seria el municipi menys afectat, en principi, que jo sàpiga, per aquesta llei, perquè per 2 requisits diferenciats. Un és perquè som els que tenim més població, crec que superem els 40.000 habitants, i que per tant llevar competències en els municipis més difícil com més població té, en canvi els municipis més petits, per exemple, en realitat ja no tenim aquí damunt la taula, que són els municipis de menys de 5.000 habitants, per exemple, són els que aquesta llei dona més facilitat per llevar-li totes les competències útils per a la població. Nosaltres, el municipi més gran, és que lleven menys competències directament de la llei i és que, a més, dona menys pressupòsits cap a llevar-n'hi més, des que ja lleva. I per altra banda també perquè el municipi de Manacor, en principi, segons dades oficials, no té dèficit en quant als seus gastos i els seus ingressos i per tant també seria més difícil també llevar per aquesta via que també obvi la llei que és que els municipis que siguin deficitàries hi haurà una intervenció per part de la província ni del Consell de Mallorca o directament del govern balear. També veurem Manacor quan comença a pagar multes d'urbanisme que té moltíssimes, igual tenim més dèficit que tots els altres junts. Què pensem de la llei? Crec que estarem prou d'acord i estaríem d'acord tothom que està en aquesta sala. És una llei que no ens agrada, és una llei que afavoreix la centralització de l'Estat, allunyar la política de la població activa com a lluita institucional com podria ser la Punta Verge o entitats com nosaltres que feim activisme polític
municipal i intentem influir damunt les decisions del govern municipal o dels regidors i regidores en la mesura que possible, en la mesura de les nostres accions i la nostra mobilització. En aquest sentit, la resta, perquè és molt més senzill, entre cometes, influenciar damunt l'Ajuntament del meu municipi que influenciar damunt tot el Consell de Mallorca, que no conec ni tan sols qui són els seus presidents i tal, no hi tinc accés, en canvi jo tinc accés en els regidors i entre cometes en el poble del meu poble. Per tant, ja no podem discutir d'aquestes formes. Un problema que, a més s'ha de tenir preparant això, que comentàvem amb en Biel, per exemple, és que sí que planteja que se llevin els serveis socials com a forma d'actuació del municipi. Clar, això pot ser molt contraproduent, perquè en el final l'Ajuntament, per bé malament que ho faci, podrà saber més o menys amb més possibilitat quina és la realitat municipal de la població immigrant, de la població sense recursos. Per exemple, a Manacor, sí que tenim molta població immigrant i com actuar-hi amb certa forma. Després ho faran ben bé o malament, però com a mínim la realitat la palpen més dia a dia. En canvi, els polítics de Palma, aquesta gent sí que ja no té la mínima noció de quina és la realitat cultural i social que existeix a Manacor, coneixem un pot de Palma o del municipi d'allà on siguin i per tant actuaran en conseqüència amb això. I per tant, els pobles queden molt desfassats. Hi ha molta més població a la qual tenim en compte Palma que Manacor, que ja és un municipi gran i per tant cap aquí anirà el problema. I això és el que pensem nosaltres, que aquesta llei retalla, afavoreix les prioritzacions, aprofundeix en el model centralista de l'Estat i deixa veure molt quines són aquestes intencions de l'Estat, més que allò que apliqui directament quines són les seves intencions en el fons, les prioritzacions i que allunya la política de la població activa del nostre municipi. I ho veurem dit tot. Gràcies. Bon vespre a tothom. Jo crec que l'objectiu principal estratègic en aquest moment és que això no sigui un rotllo, perquè parlar de la llei és un rotllo. Els que ens l'hem llegit són 36 pàgines d'un text molt complex i que molts cops t'has de llegir 10 vegades i demanar consell per entendre ben bé què estan dient. I per tant, parlar d'una llei només perilla que la xerrada o el debat també sigui un rotllo. Per tant, intentaré situar-ho a grans trets. Hem de tenir en compte que aquesta llei hi ha dos elements precedents en aquesta llei de reforma de l'administració local, que és el que és. Una reforma de la llei de bases de règim local de l'any 86, em sembla que és. Hi ha dos elements precedents. Un és la reforma de la Constitució espanyola que es va fer el juliol del 2011, on es va reformar l'article 135 i que fa referència a l'exigència de la Unió Europea que en cas de deute primer es pagui als bancs i després els gastos que cadascú tingui, educació, sanitat, el que cadascú d'allò, però que primer el primer és el deute dels bancs, és a dir, la sostenibilitat pressupostària, que és l'eufemisme per anomenar pagueu el que ens deveu i després enbloqueu sobre i feu el que pugueu. Això es va aprovar amb el suport del Partit Popular i del PSOE l'últim dia de juliol, o sigui, gairebé en nocturnitat i al·legosia, i es va reformar la Constitució, així tal com sona, allò que ara diuen no, la Constitució és molt difícil de reformar perquè referèndums, unes majories amb no sé què. Venen els de la Troika i diuen tu has de canviar això i els tios ho canvien allò amb un turisme. O sigui, el precedent important és aquest, o sigui, la pèrdua de sobirania econòmica de l'estat espanyol respecte dels mercats i dels bancs europeus i del sistema financer europeu. Això per un cantó. Després, aquesta gent què fan? Diuen, doncs bé, això que ens han fet a nosaltres, doncs ara ho anem a fer a les autonomies i als municipis, per compensar l'hòstia una mica, doncs el que ens han fet ara ho farem als altres.
I llavors aproven a l'abril de l'any passat, o sigui al cap de 9 mesos, aproven una llei per la qual tots els ajuntaments que tinguin deute a proveïdors, que és pràcticament tots, tret de Manacor, Barcelona, de 5 o 6, no? No, ja n'hi havia que estaven sanejats, però molts ajuntaments tenien un deute camuflat que se'n diu factures al calaix, és a dir, jo dec a proveïdors, un que em van fer una obra, l'altre no sé què, tinc 8 milions, 10 milions de... Però en comptes de... O sigui, el que faig és que guardo el calaix i cada any ho fico de nou als pressupostos i representa que ho torno a deure, amb la qual cosa el que faig és mai tinc un deute reconegut, però sí que vaig acumulant deutes i factures que tinc. Doncs aquesta llei què va dir? Va dir tota la gent, tots els ajuntaments o institucions que tinguin factures de proveïdors, de serveis que els hi han fet, o sigui que deguin a proveïdors, que vol dir tothom, menys a l'Estat i menys als bancs, doncs això no pot ser. I per tant tothom ha de quedar a zero, tothom ho ha de pagar tot aquest mes d'abril. I llavors el que van fer va ser dir tothom que tingui factures d'un ajuntament, que vagi al banc, que vagi a l'Ajuntament, que li reconeguin que és bona, que vagi al banc i allà ho cobra instantani. O sigui, gent que igual faria 6 anys que tenia una factura, que no la cobrava no sé què, doncs va amb la factura al banc, hi ha una sèrie de bancs que ho van fer, no feu de quins, però va a l'oficina d'aquell banc, amb la factura aquella i instantàniament li paguen el tio, allò ja ho cobra. Què passa? Doncs llavors, què vol dir? Que l'Ajuntament d'aquell poble tenia un deute de 8 milions d'euros, posem per cas, amb proveïdors, doncs ara no els té en proveïdors, sinó els té amb el banc aquell. D'on treu els diners aquell banc per fer aquests crèdits? Doncs els hi deixa l'Estat. L'Estat, gràcies a haver canviat la llei aquesta de la Constitució, disposa de 35.000 milions i els posa a disposició de les autonomies i els ajuntaments per poder pagar els proveïdors. Però en comptes de fer-ho directament, i aquí està la gràcia, en comptes de dir, mira, tu que deus 8 milions, té, ja me'ls tornaràs. Tu que deus 15, té, ja me'ls tornaràs. Doncs en comptes de fer això, se'n va amb els bancs i els diu, aquí teniu 35.000 milions. I me'ls heu de tornar al 0,5% d'interès, en 10 anys. I llavors els bancs se'n van allà i tenen permís per a aquests diners deixar-los el 5% d'interès. És a dir, que els diners que són públics, l'Estat els deixa als bancs perquè els deixi als ajuntaments i a les comunitats autònomes guanyant un 4,5% sense haver de fer res més que agafar els diners que t'han enviat i dir, aquí ho té. En comptes d'utilitzar l'administració de l'Estat, doncs es privatitza aquest servei perquè els bancs fulano, guanyin el 4,5% de tota aquesta operació. Tinguem en compte això, o sigui, ara tots els ajuntaments no tenen deute, bueno, n'hi ha que ja tornen a tenir deute amb proveïdors, bastants, o sigui, però qui tenen els deutes ara, tots els ajuntaments, són amb els bancs i són aquests diners, no? Com que hi ha gent, com que hi ha ajuntaments que ja s'han tornat a endeutar, ja tornen a estar fins aquí, al cap d'un any ja tornaven a deure 4 milions, són així de ben parits, no? Doncs ara s'està estudiant de fer una nova llei d'aquestes que no sigui d'un moment de dir veniu tots tal dia amb la factura, sinó que tu tens amb la factura, si l'Ajuntament no te la paguen, vés al banc que anirem ampliant el crèdit. Què es vol aconseguir amb això? Es vol aconseguir portar a les administracions públiques l'estratègia actual del sector financer, que és m'és igual que em deguis, m'és igual fins quan m'ho deguis, m'és igual com m'ho paguis, m'és igual l'interès, jo només vull que estiguis tota la puta vida pagant-me coses. O sigui, és igual, i et perdonaré el que sigui, i t'ho condonaré, i això ja també ho deixarem córrer, i això te'n perdonaré la meitat, i això t'ho allargo 5 anys més, o 20 anys més, o 100 anys més. Només hi ha una cosa que has de tenir clara, estaràs tota la puta vida pagant, o sigui, passant per casa. I l'únic que s'ha
de garantir, l'únic que vull garantir jo és això. Això és una cosa que ara estan fent amb les institucions, però que no deixa de ser l'estratègia que han fet a les persones, donant crèdit sense que hagués garanties, i quan hi ha problemes per pagar doncs els allarguem, i si conventes no, però tu em segueixes pagant. Diguem que l'objectiu no és fer crèdits, no és finançar coses, sinó és jo tinc la pasta i tu m'estàs sempre pagant. I després els detalls de com hem arribat aquí seran poc importants perquè estaràs tota la vida pagant. I en definitiva el que es vol arribar és aquí. Això és una llei que es fa ara per limitar molt el marge de maniobra als ajuntaments que tinguin deute. L'Estat sap perfectament quins ajuntaments tenen deute perquè és l'Estat qui a través dels bancs els hi deixa els diners, i per tant, en definitiva, es tracta d'una retallada amb llibertat d'acció als ajuntaments, és a dir, que es converteixen pràcticament en administracions d'una política que ve determinada des de dalt. És a dir, es fa més àmplia la legislació. Quan passi això farem això, quan passi això farem això, quan passi això farem això, i vosaltres teniu uns tios que els podeu votar però que només es dediquen a aplicar el que diu la llei sense marge gaire de maniobra, i poden muntar la festa major i coses així, però fora d'això poden fer jocs florals amb els poetes de la contrada i coses així, però pel que fa a la resta, tot el que especifica aquesta legislació més evolucionada. I per tant, clar, nosaltres ara podríem dir, no, és que tot això va de cara a privatitzar, i diríem, hòstia, tornen els taquets, sempre que hi ha alguna cosa diuen que és que volen privatitzar, però és que en la pàgina 8 de la llei, on posa els objectius d'aquesta llei, diu, els objectius són el control econòmic, evidentment ara l'Estat coneix perfectament quina és la situació financera de cada ajuntament, perquè ell és qui els deixa els diners, favorecer la independència de los funcionarios, això vol dir que el secretari i l'interventor estaran més lligats a l'administració central i per tant faran de policies introduïts en els ajuntaments encara amb més força. I tercera, i com a gran conclusió, textualment diu favorecer la iniciativa económica privada y suprimir monopolios municipales que recaen sobre sectores pujantes. És a dir, amb allò aquí algú pot fer pasta, l'Ajuntament que no s'hi fiqui. Si suprimim els monopolis aquests, si amb l'aigua pot venir Agbar, Sorea o qualsevol empresa d'aigua a fer-hi pasta, desmuntem-ho. Aquí s'han deixat d'eufemismes, aquí han anat a explicar ben bé el que es pretén. El que es pretén afavorir textualment la iniciativa privada i suprimir monopolis municipals que recauen en sectors a l'alça. Bé, doncs aquesta llei és això, la voluntat aquesta de limitar de competències i de la substitució de serveis públics per serveis privats. No sé si m'allargo, explicaré una mica com ho fan. Jo crec que val la pena. En poca estona. Què diuen? Clar, els ajuntaments, la majoria d'ajuntaments fins ara només tenien 5 competències obligades. Si més no, els ajuntaments relativament petits, fins i tot el de Manacor ja no. Manacor em sembla que ja tindria obligació de transport públic, transport urbà públic, no sé. Però per norma, fins a 20.000 habitants, aigua, enllumenat, neteja, pavimentació i el cementiri. Tot l'altre és optatiu. Què passa? Doncs que a la majoria de llocs es troben que diuen, hòstia, aquí és que els serveis socials de la nostra comunitat autònoma, de la nostra Diputació, del nostre Consell, doncs no arriben, o no n'hi ha suficient, o és que ni tan sols hi ha oficina, ni delegació, ni res, i ens ho hem de menjar nosaltres, perquè si no, no ho fa ningú. I teòricament la llei diu que ho hauria de fer el govern autonòmic, però no ho fa. I si no ho fa, pots fer dues coses, o que no es faci, o fer-ho tu. I llavors, com que en molts casos són coses que en definitiva
positiva com els serveis socials o, per exemple, una escola bressol. Si no hi ha una escola bressol, hi ha molta gent que li és molt difícil conciliar la vida laboral amb la vida familiar i llavors, clar, les escoles bressol són competència de l'Ajuntament? No, no ho són, no ho diu enlloc i els ajuntaments no estan obligats a fer-ho. Però si no ho fa l'Ajuntament, no hi ha escola bressol. Llavors, els ajuntaments estan carregats de projectes que no són de la seva competència, que no tindrien per què fer-ho. Mireu si és així que això és més d'un 36% del pressupost dels ajuntaments, com a mitjana, n'hi ha més, n'hi ha menys, però més d'una tercera part se'n va a coses que l'Ajuntament no hauria de fer. Però que si no ho fa, no ho farà ningú, i com que el municipi es considera que és impensable que allò no es faci, doncs ho has de fer. I per tant, escoles de música, escoles bressol, segons quin tipus de transports urbà, promoció de l'esport, en fi, hi ha una multitud de coses que els fa l'Ajuntament, que els paga l'Ajuntament i que no reben diners per fer-ho, que ho fan perquè s'ha de fer. Doncs, en cas que un ajuntament no estigui sanejat, és a dir, que tingui deute, doncs se li retiraran, si se li prohibirà fer totes aquestes coses. Per tant, un ajuntament que estigui devent diners d'aquests del crèdit que es va obligar a assumir i que té una escola bressol, doncs es dirà l'escola bressol no la pots tenir. Això, com que és competència de la comunitat autònoma, se n'ha de fer càrrec la comunitat autònoma. I la comunitat autònoma dirà prou feina tinc i no m'atabalis. I per tant, l'escola aquella desapareixerà. O no, si realment hi ha una necessitat, i és d'entendre que hi és, perquè si no no hauria estat funcionant aquella escola bressol, doncs com que hi ha una necessitat, l'Ajuntament no ho pot fer, la comunitat autònoma no està per la feina, què passarà? Doncs que vindrà algú i dirà jo n'he muntat una de privada, si no es fa res, doncs... I per tant, d'alguna manera que no, és que es favoreix la privatització, no, és que està encarat perquè vagi cap aquí. Tots aquells serveis que són necessaris però que no són obligatoris seran prohibits d'exercir a tots els ajuntaments. I per tant, els mateixos serveis que són necessaris i que poden donar un rendiment econòmic, doncs passaran a mans privades. Bé, primer de tot dir que en principi avui havia de venir Marc, no havia de venir jo, però Marc està un poc malalt i en principi jo el substituiré. Dir que ell m'imagino que s'havia preparat una mica més, jo m'ho he preparat avui una mica així inventitó, n'he xerrat una estona, però tampoc no és que sigui un expert i vist ja l'exposició que ha fet ell, jo me queda poca cosa que dir. Simplement, bé, dir que a Sóller som uns 15.000 habitants i té, si no vaig errat, més de 20 milions de deute ara mateix. Una cosa per l'estil, no sé si és xifra exacta, però sí que n'hi havia bastant. Resulta que, en aquest cas, evidentment, sí que si s'apliqués tal qual va sortir en el projecte, que deia que els municipis que tenien bastant de deute, en el cas de Sóller, la pèrdua de supressió de competències, intervenció directa, pujada d'impostos, etc. I en principi, per part meva, no puc dir gran cosa més, perquè tampoc no en sé gaire. Dir que curiosament se manté la competència d'urbanisme. La competència d'urbanisme, si no vaig errat, és una que sí que no se perd. I bé, aquesta també ja hi ha un bon trull darrere amb aquesta i que, i bé, per part meva tampoc no puc aportar gran cosa més. No sé si vosaltres teniu res més a aportar a això. Si vos pareix, que m'imagino que qualque pregunta que haurà, i ben content que n'estarem. Si teniu preguntes, tenim un micro inalàmbric, segur company...
ja per aquí, Miquel, tu mateix. Vol fer... Vale, ara s'obris torn de paraula i 10 minutets, la necessitat que tinguem i si no continuarem, vaja. Però si gent que se pot veritar i voleu saber qualque aspecte concret, tenim la llei aquí damunt, que entre nosaltres un polític professional, perquè com hem repetit, llegir aquesta llei és una cosa infumable, no és agradable, està feta perquè no me l'entenguin ells mateixos i perquè no te la llegisquis, però vaja, ja que hem fet la feina, si voleu conèixer alguna en concret, si podem ho explicarem. Hola. M'agradaria saber una pregunta quantitat. M'agradaria saber com està, bé, no estic massa informat, però com està el tema de la municipalització de les aigües, de segons quins pobles que ha passat pel Principat i com se pot aconseguir que la gestió de les aigües municipals passin de mans privades a una gestió més local municipal. Bàsicament, en els ajuntaments on es va aconseguir alcaldia, es va aconseguir que un dels objectius estratègics era la recuperació dels serveis d'aigües i això Arenys de Munt ho van treballar molt bé i a més Arenys de Munt tenen la sort de tenir una sèrie de cracs amb aquestes coses que són l'enveja de moltes coses perquè tenen gent preparada per això. I ells ens van explicar una mica, ells el que van fer quan van entrar va ser iniciar el procés de municipalització de l'aigua, un procés que estava a punt de concloure's fins que el seu soci de Convergència va decidir portar a Esquerra i ara han aturat el procés i l'aigua continuarà sent privada. Ells ens explicaven una mica com es pot fer. Us ho puc explicar perquè a mi m'ho van explicar el mes passat i el primer que vaig fer quan vaig arribar a Berga va ser entrar a una instància demanant l'expedient de la privatització de l'aigua i que encara no he tingut temps de mirar-me perquè són un totxo així de papers i que portarà temps, però hi ha un sistema que el secretari del meu poble m'ha dit que és complicat, però que intentarem explotar. I s'hi va de la següent manera. Tu tens un servei d'aigua municipalitzat. Això lliga una mica amb el que us volia parlar de quin és el perjudici, que és el pròxim punt, el perjudici d'aquest tipus de privatitzacions. Si tu tens, per exemple, el servei d'aigua, i tu et costa 10, i tu tens amb els teus treballadors, l'oficina, la persona que es cuida de girar el rebuig, et costa 10. I llavors tu dius, mira, trauré el marró de sobre i ho privatitzaré. I a més, perquè la gent vegi que és millor privatitzar-ho, doncs ho trauré a concurs no per 10 sinó per 9. Així m'estalvio un i la gent dirà, hòstia, ja em sortim guanyant, perquè abans pagàvem 10 per l'aigua i ara en paguem 1. Jo treig el concurs a 9. I llavors hi surten 3 empreses que hi concorren. I un ofereix el servei a 9, un altre 8 i mig i un altre 8. I jo li dono el de 8, el que m'ho fa per 8. Aquell ho fa per 8. Doncs ja està, me'n cuido, ja m'agafo la gent, no sé què, i ells diuen, bueno, si ho he de fer per 8 i m'he de guanyar la vida, això m'ha de costar 6. I per tant, el que abans costava 10, ara costarà 6. Com es pot fer que una cosa que costi 10 et passi a costar 6? Doncs de 3 maneres. Que el servei sigui una puta merda, que no hi hagi ningú d'assistència mai, que els treballadors cobrin el salari mínim i penquin com cabrons, no fer el manteniment que s'ha de fer ni canviar les tuberies ni els conductes quan s'han de fer, sinó quan peten, en fi, convertir un servei que funcionava i que estava, i que valia el que valia, perquè això és el que val, doncs mantenir l'aigua i que tothom tingui el servei, que si un dia peta alguna cosa doncs tinguis l'aiguader del poble que se'n va allà i perquè abans
que l'avisi la policia, igual ja l'ha avisat el seu col·lega del treball que viu en aquell carrer i d'allò, doncs aconsegueixes que això, com que el servei d'emergències ho tenen subcontractat a una empresa de vés a saber on, doncs ve l'endemà. I mentrestant hi ha un pollo. I llavors es van adonar, i per aquí és per on van atacar, que la majoria de les instal·lacions, els conductes, les clavegueres, els desguassos, les cubetes, tot, feia de mitjana més de 10 anys que havien sobrepassat l'edat d'obsolescència. És a dir, aquesta tuberia pot durar 25 anys, no? I quan porta 25 anys s'ha de canviar perquè allò és obsolet, perquè la majoria de material i d'instal·lacions passava. Per què? Doncs perquè si no surten els números, si una cosa val 10, no pots fer que et costi 5,5, fent-ho igual de bé i fent igual de servei i pagant el mateix als treballadors. Per tant, pitjor servei, pitjor manteniment i pitjor tracte als treballadors. I amb què et trobes? Que quan hagis de renovar això, tu al cap d'uns anys ho trauràs a concurs, no? I trauràs a concurs i diràs, això a nou. I vindran i diran, no tio, no, que tu tens la instal·lació fotuda de la merda, tu això m'ho has de deixar, jo què sé, a 3, si vols que t'arregli tot això, perquè tens tots els conductes que s'han de canviar tots, tens els dipòsits que no t'aguanten, tens les depuradores que això no depuren una puta merda, o sigui, tens d'allò fet una merda perquè no hi ha hagut manteniment durant els 15 anys que ho han portat aquests tios. Llavors, la pregunta concreta és com es pot fer? Doncs l'Ajuntament, teòricament, està obligat a fer un seguiment del servei. Passa que quan privatitzen alguna cosa no ho fan per millorar el servei, sinó ho fan normalment, quan no ho fan perquè saben que ho pillarà un amic, ho fan per dir, mira, me n'oblido durant 25 anys. I passo de tot. I si peta algú, truco, ho arreglen i d'allò, però jo passo. O sigui, i no hi ha un seguiment. Què van fer els d'Arenys de Munt? Doncs van fer el seguiment ells. I van fer un informe ells de en quines condicions estaven les instal·lacions, amb quin dèficit de manteniment hi havia, i amb allò ho portaven, no em feu dir exactament quins són els mecanismes jurídics, però per anul·lar el contracte per incompliment de servei. O sigui, és impossible, o sigui, es pot tombar per l'incompliment de servei, perquè és impossible que gastant-hi 5,5 o 6 donis un servei que has contractat i que val 10. És que no es pot. Vull dir, algun lloc han de... Si abans no hi havia edificis i ara n'hi ha d'haver i val molt menys, doncs d'algun lloc han de sortir els diners. I els diners aquests surten del dèficit en servei. I si tu denuncies el dèficit en servei, segurament no és una cosa que es faci en 15 dies, pot ser que estiguis 3 anys, 4 anys, 5 anys, però al final el camí seria aquest. I sobretot, clar, intentar o vetllar molt que no hi hagin renovacions d'aquestes, perquè de cop i volta nosaltres en vam poder aturar una que pretenien allargar la concessió de l'aigua 20 anys més. I van dir, no, és que ens surt molt bé, perquè fan un dipòsit nou. I a canvi de fer un dipòsit nou demanen allargar del 2022 al 2042. Tio, perdona, però el dipòsit nou l'hem de fer, o sigui, està al contracte. No és un regalo, és complir el contracte. Home, ja, però... Clar, què pretenien aquests tios? Aquests tios se'n van al banc amb la pròrroga de 20 anys de contracte, amb el paper que diu tenim l'aigua de Berga 20 anys més, se'n van al banc amb allò, i llavors li serveix d'aval per demanar el crèdit per fer la cisterna aquesta que havien de fer igualment. Amb la qual una cosa que han de fer per contracte la fan amb uns diners que els hi deixen i a canvi tenen 20 anys més la gestió de l'aigua. Collons, això és un negoci rodó, no? Doncs el que s'ha d'intentar, sobretot, mentre no pots petar-te el contracte, és intentar que et colin llufes d'aquestes.
Sí, jo, parlant que ja han titulat i les preguntes d'aigua i també una reflexió, ja he dit en Joan també, m'han dues reflexions en xarxa. Jo, per exemple, fa poc també un regidor de la Cotarent damunt ens va explicar un poc els processos que a més havien municipalitzat tots els serveis més i per exemple, Manacor, com sabeu, té un govern que fins ara era el PP i ara una altra cosa, però i estaríem igual més o menys amb la Pobla i Solla, que tots molt governen el mateix això. Fins a arribar al punt de que no tenen la més mínima intenció de municipalitzar mai aquest servei, que a Manacor s'han vist forçats a municipalitzar l'aigua, o estan en procés de municipalitzar l'aigua, després de renovar-la per 20 anys més, perquè resulta que l'empresa que duia l'aigua no estava fent aquest tipus de reforma i perdia la meitat de l'aigua des de la font fins a Manacor. Tenim, per allà on estan anant les tuberies, està ple d'aigua i tenim mig municipi que no hi arriba pressió, per exemple. I s'han vist forçats, però quan no teníem cap més remei de municipalitzar-la, amb l'únic interès de privatitzar-la d'aquí tot l'any que puguin. És a dir, ara estan fent unes reformes i hauran de fer una demanda a Aigües Manacor, que és una empresa privada, perquè els hi paguin fer els arreglos aquests, que per exemple també hi havia un dipòsit d'aigua que no ho arreglaven, que estava restant l'Ajuntament, sense encara tenir la municipalització, ens l'únic interès de que quan tot d'una ja podem, ho tornem a rellevar, perquè mos tornin a fer mateix traje, saps? És aquesta peix i sopa seguir la cua. I una cosa que ha dit en Joan, que una petita reflexió, per què no entra el tema de l'urbanisme i tal, que en principi és la gran gestió dels municipis, és decidir el seu urbanisme, és la seva gran feina, és la clau important, jo crec, que s'ha analitzat moltes vegades. Home, no s'ha fet molt de renou tampoc als ajuntaments afins al Partit Popular, segurament perquè no han fet molt de renou amb aquesta llei, perquè no, tots els municipis podrien estar en contra d'aquesta llei, però quan ja deixin l'urbanisme, a jutjar per el que han passat els darrers anys a Mallorca amb els municipis i el tema d'urbanisme, m'ho pren normal que no la feien el Consell, perquè els ajuntaments s'estan enriquint amb la gestió corrupta de l'urbanisme, per tant, els convé tenir-la per poder continuar donant terres als seus amics i continuar-se enriquint il·lícitament, no? Els convé tenir l'urbanisme per la mà. Jo, si me permets, te vull dir dues coses. La municipalització, una vegada que ja s'ha privatitzat o semiprivatitzat un servei, segons la legislació és impossible, perquè ja s'encarreguen de blindar-ho. En aquesta llei, molt enreçadament, el que te ve a dir és si el teu ajuntament està en dèficit, estàs limitat de produir o generar nous recursos. Per tant, no pots municipalitzar res, ni pots crear taxes, ni pots fer res. És dir, el que diu aquesta llei és això. I concretament de l'aigua m'ha cridat l'atenció alguna anys, perquè fa uns 10 anys se va denunciar a l'Ajuntament d'aquella època que l'aigua de la Pobla tenia nitrats, van fotre una potabilitzadora, no sé si més jove ho recordeu, i l'aigua continua tenint nitrats. I aquí una evita que va pariar, però vaja, més que com se municipalitza, jo crec que la primera lluita que hauríem de tenir és que l'aigua fos saludable. Perquè amb aquesta aigua va sortir per diaris que tenim a la Pobla, degut al cultiu intensiu que fan, que té molt de nitrats i no és apte per al consum humà. Doncs, dues que van molt greument per intentar fer-te veure que com a la Pobla, el municipi de 10.000 habitants tenim venuts. Si te llegeixes aquesta llei, que és un rotllo important, diu, artículo 25, los municipios tienen la obligación de abastecer de agua pública, de agua potable a domicilio y evacuación y tratamiento de aguas residuales. Artículo 25. Y 26 diu, en los municipios con población inferior a 20.000 habitantes será la Diputación Provincial, la entidad equivalente, la que coordinará la prestación de los servicios siguientes, entre ellos abastecimiento de agua potable a domicilio y evacuación y tratamiento de aguas residuales. En el nostre cas, amb aquesta legislació tan bona que ha fet el PP, tenim poc a fer. Jo crec que potser
hauríem de debatre-ho llargament, no és el tema d'avui, però crec que la prioritat número 1 seria que et donin un bon servei, ja, que el que donen és tòxic i ho cobren l'aigua a preu d'aigua bona, i després ja veurem com lluitar amb això, perquè no acaba molt millor, això personalment.